Doncs els nostres resultats amb la síndrome de Rett han estat publicar quins són els gens que estan causant la síndrome de Rett en pacients amb una clínica molt semblant al síndrome de Rett, no? I com aquests gens estan relacionats uns amb els altres i estan creant una xarxa de funció molt similar. Els nostres resultats amb el síndrome de duplicació MP2 ha estat la caracterització d'aquests pacients, com gran era aquesta duplicació, com aquesta clínica era semblant i com aquestes mares que podien ser portadores, en quin percentatge eren portadores. Actualment estem detectant que aquests pacients tenen un grup de gens que poden estar duplicats i amb aquesta expressió totalment duplicada i uns gens que estan amb una expressió disminuïda i com estan relacionats també amb els pacients amb síndrome de Rett.